Arribam a la darrera ponència de la jornada a càrrec de dos representants de la Plataforma per la Llengua. He dit que és l'únic cas en què no provenen d'una administració pública, sinó d'una entitat privada. Us els present, en Marçal Girbau i na Neus Sánchez. En Marçal és llicenciat en Filologia Catalana i màster en Llengua Occitana. Ha dedicat la seva vida professional a la planificació i la política lingüística i a la gestió cultural. Durant 4 anys va pilotar l'Hostal d'Occitània de Tolosa i a partir del 2015 es va incorporar a l'equip de la Plataforma per la Llengua com a cap de projectes. Des d'aquesta entitat s'ocupa, entre altres qüestions, de l'extensió territorial de l'entitat. I na Neus Sánchez és també graduada en Filologia Catalana, ha fet un màster d'ensenyament de català com a segona llengua i un postgrau d'assessorament lingüístic i serveis editorials. I durant un any ha format part del Servei de Foment de l'Ús del Català de la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya. Des de fa 3 mesos és la tècnica de la nova oficina de la Plataforma per la Llengua a les Illes Balears, des d'on dinamitzarà, o dinamitza ja, de fet, les campanyes de l'entitat. Ens venen a presentar una iniciativa que és cada dia un GAC en minoria absoluta. Com era? Molt bé. Sentiu bé, no? Sí? Doncs moltes gràcies. Efectivament, jo sóc en Marçal Girbau, cap de projectes de la Plataforma per la Llengua. La Plataforma és una organització no governamental que fa 25 anys que treballa per la plena normalització de la llengua. Fa aproximadament 25 anys un grup en aquell moment de joves de Barcelona i d'altres llocs del domini lingüístic català van arribar a la conclusió que a la llengua catalana li calia un lobby. Igual que en tants d'altres afers, doncs també hi ha lobbies. N'hi ha que són, diguem-ne, cara descoberta, n'hi ha que no. En aquest cas, doncs és evidentment transparent. Per això es va engegar aquest projecte, que és la Plataforma per la Llengua, i que ja fa 25 anys que funciona. Nosaltres treballem amb un equip tècnic gairebé de 40 persones. Arreu del domini lingüístic tenim seu gairebé a tot el domini lingüístic, també al País Valencià, amb qui treballem també amb la Generalitat Valenciana, i ara recentment aquí a les Illes Balears. Col·laborem amb institucions quan pertoca, com per exemple la Generalitat de Catalunya, el Principat de Catalunya, i també amb institucions de l'administració local o diputacions, etc. Això ho explico per fer una introducció, en aquest cas, del projecte aquest de GACs amb la gent del Polònia, de minoria absoluta, per situar-nos, no? Mireu, ahir mateix, és que em ve allò com en ell el dit, ahir mateix es va estrenar un programa a la televisió catalana, em sembla que es diu Un got d'aigua o El got d'aigua, i res, primer programa, centre educatiu de secundària a Terrassa, si no recordo malament, centre educatiu públic, i remarco, públic, educador social amb nanos en risc d'exclusió social, minuts i minuts i minuts a la televisió catalana, aquest educador adreçant-se en castellà en aquests nanos, teòricament, suposo, perquè, segons el seu punt de vista, deu ser per fer-los un favor. En tot cas, des de la Plataforma per la Llengua el que entenem és que això, de favor, cap ni un, tot el contrari, el que fem és, encara més, doncs, estigmatitzar aquests nanos i, per tant, no ajudar-los a sortir d'aquesta situació que tenen o que pateixen de risc d'exclusió social. I ho poso com a exemple recent. Davant d'aquesta realitat, a la Plataforma ja fa anys vam dir, escolta, està molt bé la feina que nosaltres fem de conscienciació d'individus i de col·lectius concrets, que això ho fem i ho seguim fent, però potser hem d'anar també a treballar directament la conscienciació de les administracions públiques i dels treballadors de les administracions públiques i també, en aquest cas, també d'empreses privades que reben concessions d'administracions públiques, no? Perquè, de vegades, des de l'administració pública és el primer lloc on, volent educar, deseduquem lingüísticament, no?
I aleshores vam engegar una cosa que són els serveis o tallers de gestió del multilingüisme que oferim a les administracions públiques i també a empreses, i que són uns tallers que el que volen és fer reflexionar els treballadors, en aquest cas els servidors públics, sobre les seves actituds lingüístiques, si realment contribueixen o no a millorar la vida dels ciutadans, perquè moltes vegades doncs, els prejudicis lingüístics ens fan creure una cosa que després, si hi dediquem uns minuts, ràpidament ens adonem que anàvem una mica errats. Així doncs, amb aquest plantejament de, escolta, hem d'engegar uns tallers de poques hores, que en poques hores ens permeti formar i conscienciar treballadors públics i d'empreses privades, vam parlar amb la gent de Minoria Absoluta. En aquella època, parlem de l'any 2010, per sort encara hi havia en Martí Gasull i la seva energia inesgotable i el seu entusiasme desmesurat, i se'n va anar a veure doncs, la gent de Minoria, els va dir, ei, ens heu d'ajudar, necessitem unes càpsules divertides, punyents, àcides, que en pocs segons ens permetin situar un seguit d'idees sobre les actituds i els prejudicis lingüístics. La gent de Minoria Absoluta, òbviament, doncs, va dir que era un repte molt engrescador i el van acceptar, i aquí van néixer aquests sis gags humorístics amb aquest objectiu, amb l'objectiu d'anar a fer aquests tallers i que al començament del taller poguéssim posar aquestes càpsules i a partir d'aquí reflexionar. Clar, quan vam veure la qualitat i l'efectivitat d'aquestes càpsules que ara veurem, ens en vam adonar que sí, que les utilitzaríem pels tallers, però que les havíem de fer públiques i fer-les, diguem-ne, circular de manera immediata, perquè també ens serveixen molt per treballar la pedagogia i la sensibilització del ciutadà de peu, per dir-ho d'alguna manera. Jo crec que enrotllar-me més seria un error, per tant, em sembla que el primer que hauríem de fer, en tot cas, si això funciona, gràcies. Sí. Bé, ara veurem aquests gags, perquè són molt curts, i veureu això, no? Que el que pretenen és il·lustrar d'una manera molt còmica, àcida, en alguns casos, punyent, contundent, il·lustrar aquests prejudicis lingüístics que arrosseguem encara a la nostra societat i que, de fet, són els responsables que avui, doncs, o som els responsables en bona part, com a mínim en una part important, que avui no tinguem una situació sociolingüística a nivell social, una altra cosa a nivell polític, doncs del tot normalitzada. Sense més dilacions, intentarem obrir això. Jo li vaig dir perdona, Tari, però és que jo soy Mercedes Casabella de la vella casa, m'entens? Des Casabella vella casa de tota la vida. Així que no em vinguis tu un follones d'estos. Ai, perdona, Tari, que t'estic pegant un rotllo total que no sé ni què hora és. Un moment, perdona, senyor immigrante. Quanta hora, sisplau? 6:15. Què? 6:15. Perdó, com? 6:15. Què? 6:15. A què? 6:15. No,
cabra que fa, eh? Si no tienes sol a la derecha, ¡qué malo que eres! Ei, per què les bronques en castellà? No sé, no és d'aquí. Oi, Toni, que no sigui d'aquí. L'altre dia vaig llegir el diari que fa classes de català. Això és el que necessitem. Jugadors implicats, desacomplexats, que entenguin el que suposa ser jugador del Barça. Ja. Però què malo que eres! ¡Xuta d'una vez! Hòstia, a sobre que aprenen català, és que ho volem tot. Mira, l'altre dia la meva dona se'l va trobar pel carrer. I ella, amb aquest tros de cosa africà, se la mira i li diu: bon dia, senyora. Hòstia, la meva dona no estava tan emocionada des que vam anar de Lluna de Mer a Riudoms. Que bonic. Eh que sí? Un exemple d'integració. No, no, que bonic Riudoms. Ah, sí, també. Doncs així hauríem de ser tots. Sí, però a veure si marquen, que m'estic començant a posar nerviós. Tranquil, tranquil, ja el faran. Amb un gol som campions. Oita. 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 Ah, passa-la. Passa-la. Xuxa-la. Xuxa-la. Per tu i per a mi. No m'amanyis. Un dia qualsevol, en una reunió qualsevol, de veïns qualsevols. Perdó, vull dir veïns distingits. Ah, i vol davanter i li fot una granela que estripa la xarxa i va deixar portant un pam de nas. Sí, paio, vaig xalar de valent. La veritat és el pesit, aquest. Hola, buenas noches. Estuvo de rechupetes. Estoy de acuerdo. Bueno, apreciados vecinos, vamos a empezar la reunión de propietarios. Creo que lo más urgente es solucionar el problema de los ruidos que hacen los eixalabrados del primer. Escolti, per mi podem parlar en català, eh? Ah, de acuerdo, gracias. Pues el problema de los ruidos... Mi mujer siempre tiene daño de cabeza. ¿Seguro que es por los ruidos? ¿No será que se te quiere sacar a ti de arriba? Mira, a ver si te piensas que mi mujer es como la tuya, que va haciendo la puta y la Ramoncilla. Hablando de puta, la tuya el otro día... ¿Qué dirás? ¿Qué dirás? Insisteixo. No fa falta que... Déjese ahora de catalán ni catalán. Mira, ja ho heu vist. En aquesta comunitat de veïns hi ha un problema greu de convivència. Ho heu notat, oi? Sí. Els catalanoparlants canvien de llengua quan hi ha algú que parla castellà. Ells pensen que ho fan per educació. Ho farien en qualsevol cas? Comprovem-ho. I va al davanter i li fot una granela que estripa la xarxa i va deixar portem un pan de nas. Sí, però jo vaig xalar de valent. Va ser un partit de collon amic. Good evening. Good evening. So, let's start. Digue'm mesos. Ok, I think it's a good idea. Que per mi podem parlar en català. Oh, that's perfect. I think everybody will congratulate you for this kind of effort. Don't you think, Diego? Really? I'm glad to realize that. So, let's start. Okay. Que no n'hi ha manera. Oh, I understand you, my friend. It's impossible to change this way of life. Parla'm en català, així n'aprenc. Hola, hola. Ai, Mircea, moltes gràcies per ajudar-me a traduir el teu pare, que li has d'explicar, eh? No es mereixen, professora. Ai, que bé que parles el català i que guapo! Muy buenas tardes, ¿eh? No pateixi, el meu pare és romanès i no sap castellà. Ai, no sé si em veig clar. Estamos muy contentos con el niño. Estan a port, a contents, en un altre. Ei, vine. Sí, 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 es que es un niño muy estudioso. A mi no és estudiant, estudioso. Ell va ser rímic. Diu que... Sí, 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 ja ho he vist, surt allà subtitulat. No, en serio, tiene mucho futuro. És la foto que tenien, Matà. Ah, ja va. Claro, es que no todos tenemos por qué ser ingenieros. Era la foto que tenia, lo mismo. Hay mucho trabajo útil en esta sociedad, mucho. Universitaris, no, Matà. Claro, y además, todos podemos construir el país. Sí, no, Matà, que som el maçons, ¿saben? Claro, eso sí, viviendo felices. És una pa a l'escola, la. ¿Eh? Va. Jo no he dit això, jo no he dit això! Aquests lucros és d'escàndalo, Jannica! Aquests lucros no s'intamplen en Romania. Què ha dit ara? No sé, mira els subtítols. Però si ja no hi són! Mira que els catalans fem esforços, però esforços per posar les coses fàcils. És que és tan difícil. El català suma. En un local del barri de Gràcia de Barcelona, un grup de persones es reuneix cada dijous per superar un problema que els tenalla. Quan vulgueu podem anar seient, sisplau.
Avui saludem a un nou company que ha tingut el valor i la voluntat d'acompanyar-nos, eh? I això ens fa molta il·lusió. Si et vols presentar... Hola, em dic Manel. Hola, Manel. I jo també... canvio en castellà quan em parlo un immigrant. Molt bé, Manel, molt bé. El primer pas és ser-ne conscient, eh? Explica'ns com va ser la primera vegada. Jo anava pel carrer quan se'm va apropar aquell jove pakistanès. Em va preguntar quina hora era, en castellà. Vaig mirar el rellotge i li vaig dir... les 2:30. Jo pensava que no m'entendria. I ell entenia el català perfectament, oi? Sí, però això ho vaig saber després. Ens ha passat a tots, tranquil. Manel, escolta'm. Avui has tingut el valor de venir fins aquí, oi? Digue'ns, estàs decidit a fer la prova? Sí. Wilson, si us plau. Quan vulguis, Wilson. Perdona, quina hora? Sí, són... són... 7:15! Fantàstic, fantàstic! Per celebrar-ho jo penso que podríem anar tots a prendre alguna cosa. Som-hi! Vinga! I tu què vas a tomar? Jo una cervesita ben fresca. Merda! No els discriminis. Comparteix la llengua. Molt bé, quedem així. Adéu. Següent! Bon dia, segui, sisplau. Gràcies. Venia a pedir un crédito. Perfecto. ¿Había venido usted antes? Puede hablar en catalán, ¿eh? Lo entiendo, pero todavía no me atrevo a parlarlo. No, no se preocupe, está bien así. Ya tienen ustedes bastantes problemas. Solo falta que se lo pongamos más difícil, ¿eh? Vet aquí un dels típics errors d'alguns catalanoparlants. Pensar que parlar-li en català és posar les coses difícils al nouvingut. I no. Posar-li les coses difícils seria això. Es que quería... Por favor. Pues eso la mente... O fins i tot això. Doncs ja ho tenim. Si vol, signa aquí. Ah! Perdoni. Ah! Perdoni. Ah! Ha tornat a picar! Això sí que seria posar-li les coses difícils. En canvi, parlar en català ajudem el nouvingut a integrar-se al nostre país. Vegem-ho. Me puede hablar en catalán, ¿eh? Lo entiendo, pero todavía no me atrevo a parlarlo. Molt bé. En català, doncs. Vostè vol un crèdit. Miri, tal com estan les coses, ara els estem donant amb un interès del 30%. ¿Un 30%? Seguro que van a parar la imagen, porque esto se trata de una broma, ¿no? El típico humor català. No, aquests temes mai no fem bromes. 30%? Oh! Parlant-li en català, hem ajudat el nouvingut a integrar-se al nostre país. Que entengui com funcionen els bancs i caixes, ja serà més difícil. Fes-ho fàcil, fes-ho en català. Lo que han deduït d'aquests 6 vídeos és que precisament la llengua catalana serveix per comunicar-nos en qualsevol àmbit d'ús i que normalitzar la llengua catalana passa precisament per això i especialment amb uns perfils lingüísticament més delicats com són els nouvinguts. Tot i que una de les coses que tendim o que se tendeix a pensar o que se tendeix a fer és precisament adreçar-nos en castellà en els nouvinguts, i això no deixa de ser, si me permeteu, una actitud discriminatòria i, evidentment, racista. El que hauríem de fer, o el que pensam que s'hauria de fer, és optar directament per una teràpia de xoc. I que quan nosaltres tinguem una persona nouvinguda, una persona que evidentment, és català, no és la seva primera llengua, mos hi hem d'adreçar en català, precisament perquè és l'única manera que se pugui començar a familiaritzar amb la llengua. I, què passa? Ah. Clar, què passa? Que quan nosaltres ens trobem en una situació com aquesta, amb un nouvingut, amb una persona no catalana o parlant davant, se poden donar dues opcions.
tres, però m'agradaria comentar-ne primer dues. Una, que no catalanoparlant sigui sensible en la qüestió lingüística i que, per tant, sí que tingui una actitud positiva cap a la integració lingüística, o que simplement no tingui cap tipus de sensibilitat i que no, vull dir, no tingui cap interès en aprendre la llengua catalana. En aquest sentit, s'adona la tercera opció, pot ser, que és que nosaltres puguem ajudar-lo o simplement diguem quina opció tenim, passar amb ell o optant per una integració. Per tant, el que... Ai, ara no sé què anava a dir. Això, que precisament el que comentava abans, que la teràpia de xoc, el que hem de fer és que, el que comentava abans Nedurne, és que no mos adrecem en segons quina llengua depenent de quina cara faci o depenent de quin sigui el seu aspecte físic, sinó que simplement optem per adreçar-nos-hi en català i que així precisament, com que serà, nosaltres serem el seu punt de referència, sí que pot ser, poden millorar la seva actitud cap a l'aprenentatge de la llengua catalana. I el darrer punt, que és una qüestió segurament molt òbvia i que tendim a no tenir en compte, és que els catalanoparlants i la gent que xerra en català del lloc d'acollida on ells venen som el seu punt de referència i que, per tant, si nosaltres no mos hi adreçam en català, és molt probable que el nouvingut no tingui cap... no sé, que no tingui cap punt on poder-se suportar i on poder aprendre la llengua catalana. Per tant, tenir en compte que nosaltres som el seu primer referent lingüístic i que, per tant, si nosaltres no ens hi xerram en català, molt difícilment ells s'hi acabin acollint com cal. En aquest sentit, jo crec que hi ha un element que és indefugible, no? I és que, abans ho dèiem, les enquestes lingüístiques de què disposem el que fan és posar de manifest, i això l'Anton ho ha dit molt bé, que no només el Principat de Catalunya, també el Principat, la immensa majoria dels, no només ciutadans, sinó dels habitants, de fet, dels nostres territoris, la immensa majoria és capaç d'entendre el català. Quan dic la immensa majoria vol dir en percentatges per sobre del 90%. Això voldria dir que, de fet, només hauria de ser justificat parlar en castellà amb menys d'una de cada 10 persones que creuem. Jo us proposo fer el repte de provar-ho, això. A veure què us passa. Us asseguro que, en general, no... O sigui, la gent sempre li dic, no genera seqüeles ni res per l'estil. I per tant, aquests vídeos el que volen és fer això, és a dir, si la gran majoria de la gent entén el català, quin sentit té que canviem de llengua tant quan no sabem ni quina llengua parla, que això també ens passa, ho hem vist, per exemple, en el vídeo de l'Hora, que donava per suposat que no parlava català, com fins i tot en casos que l'altra persona veiem que no parla català, i que, com que no el parla, doncs directament deduïm que tampoc l'entén. Efectivament, si tothom fa el mateix, si tothom s'hi adreça en castellà, aquesta persona, òbviament, serà complicat que pugui un dia entendre el català, no? Amb això, ja per acabar, jo crec que la idea general, quan anem a fer aquests tallers, és que segurament el que hi ha és inconsciència lingüística. És a dir, no hi ha gent en contra d'aquest plantejament. El que hi ha és la mateixa inconsciència que quan anem al cinema i no parem atenció a quina és la llengua que se'ns ofereix, o fins i tot amb la compra de llibres d'autors, diguem-ne, estrangers, que hi ha molta, molta població que no, és, diguem-ne, no té com un element determinant la llengua del llibre. De fet, aquesta inconsciència lingüística és la que fa que quan moltes vegades nosaltres fem enquestes, recentment en vam fer una sobre els usos lingüístics a les notaries, agafàvem la gent quan sortia de la notaria, també ho hem fet amb sanitat, just quan sortien, i els dèiem, ens pots dir en quina llengua t'han atès? Hi havia molta gent que deia, ostres, no me'n recordo. No me'n recordo de si ha estat en català o ha estat en castellà. I això també al metge. Què passa? Que això... que el ciutadà de peu sigui lingüísticament inconscient,
Doncs mira, és relativament greu. Però els treballadors públics, educadors socials, treballadors socials, la gent que en principi obre per la inclusió, aquesta gent, de la mateixa manera que hi ha elements que en el seu codi deontològic doncs són molt clars, i tothom té molt clars, no? La detecció, per exemple, de situacions, diguem, la detecció precoç de possibles situacions de violència, per exemple, doncs aquest hauria de ser un element més de l'escala que conforma doncs, la inclusió social. No? I el que trobem és que en les administracions, a tots els nivells, encara hi ha també aquesta inconsciència lingüística, i això sí que ens sembla doncs, especialment greu. Res més.